Benvinguts una setmana més a l'anàlisi del programa de debat de Telesafor. Avui s'entén la qüestió en l'àmbit educatiu. Després d'aixa vaga que es realitzava la setmana passada, en la que d'alguna manera es clamava contra aquests retalls que està aplicant la conselleria i per un altre costat, en la qüestió de eh, tant Partit Popular com Vox, pues, comenten que pugui ser una vaga política. I això és el debat i és la qüestió que volem abordar avui eh, en l'anàlisi, com sempre, en els membres de la Corporació Gandiana i sent la presentació en Manuel Villet, sí. representant de Vox a l'Ajuntament de Gandia. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres, gràcies. També contem en aquest cas la presència de Mar Tran com a representant del grup municipal del Partit Popular a de Gandia. Gràcies, Marc, per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres en este cas també la regidora socialista portaveu, eh, en este cas per membre del Partit Socialista, Lluïna Gil, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. I ens ha acompanyat també una setmana més, Esther es pena en este cas també com a regidora de, de l'àmbit d'educació. gràcies per acompanyar-nos, Esther. Molt bon dia i moltes gràcies a vosaltres. Fetes les presentacions, se n'anem un minutet a publicitat, tornem de seguida ja per abordar aquest tema de l'educació. Estén de tornada, eh, están comentando esa cuestión de eh, tema de educación, esa vaga educativa que realizaba la semana pasada. Estén hablando de retais, estén hablando de simplemente de una vaga política. Me vas a centrar esta cuestión en cada uno de los representantes de la Corporación Andiana y con siempre la, el tor de, de intervenciones, en este caso el señor Millet, en cómo veo esta, esta cuestión. Esa vaga que se va a producir en el ámbito educativo, estén hablando de retais, comenten, estén hablando de una vaga política. ¿Quién podría ser la, la idea que podría desglosar? Eh, bueno, aparte de tema de recortes o tema de eh, huelga o no política eh, creo que lo que se protestaba <coughs> era que se ha establecido eh, por parte del gobierno del PP y Vox la libertad de elección de centro educativo y la de libertad de elegir la lengua a los efectos de que el niño estudie en, en lo que consideren sus padres más aconsejable y en definitiva esto eh, es un derecho reconocido en la Constitución española en el artículo 27 eh, y esta huelga se sitúa en contra de en definitiva de esta libertad que eh, instaura esta ley, habida cuenta de que lo que se pretende es que el centro tiene que estar preestablecido y la lengua eh, exactamente igual. Con lo cual, eh, entiendo que es vamos, la primera vez en la historia en la que se utiliza una huelga para luchar contra unos derechos que constitucionalmente están establecidos. Eh, nosotros consideramos que estamos eh, en una situación en la que existe una actitud eh, autoritaria para imponer un determinado idioma obligatoriamente a los, a los alumnos y a los padres. Y debido a que, en definitiva, no existen motivos reales para esta huelga, porque además eh, recuerdo que el actual gobierno del PP y Vox incluso está destinando más dinero. Que el que destinaba el, el anterior del Botánica al tema educativo, eh, esta huelga ha fracasado porque solo ha sido seguida por el 20% del, del sector eh, profe, del profesorado. Además, eh, esta huelga está inspirada por eh, digamos, eh, pues, eh, eh, organizaciones que tienen un corte claramente catalanista. Y además eh, los manifestantes, bueno, pues eh, yo creo que han demostrado con las, las actuaciones de este día de la manifestación que en realidad la huelga tampoco se la, tomaba, se la tomaba muy en serio, con lo cual ese derecho de huelga que también está reconocido en la Constitución eh, quedaba como eh, desdibujado o quedaba como eh, trivializado en el sentido de que, eh, bueno, no había motivos para dicha manifestación y solo existían... Excusas. Yo creo que aquí en este caso estamos escondiendo varias cosas. Estamos escondiendo que no se está dando valenciano en las escuelas, en realidad se está dando catalán, el, el, el idioma que establece la AVL. Eh, existe una imposición eh, de esa lengua a los alumnos que quieren hacer pasar por libertad. Y luego el principal problema de todos, que yo entiendo que es, que luego entraremos con más detalle, es el desastre que existe actualmente en a educación pública, porque evidentemente no reúne los requisitos que debería de tener a los efectos de que fuese efectiva. En ningún bon sentido, eh? sen señor pena, eh, para el señor Millet, no existen motivos reales para la vaga y ha sido un fracaso. A veure, jo vaig a parlar primerament de xifres, de xifres eh, d'un any de gestió nefasta eh, on hem retrocedit eh, 15-20 anys en drets que ja estaven adquirits per tota la població, perquè recordem que serveis públics són aquells que donen servei a tota la població. Eh, xifres com 250 aules menys per al curs que ve. Això no s'ho inventen ni els sindicats ni aquests catalanistes dels que parla el senyor de Vox. No, no, això són xifres constatades i publicades en el DOC. 250 aules menys. Això implica pujada de ratios, això implica una educació pública molt més deficitària. 120 milions d'euros menys en el ple edificant. 120 milions d'euros, senyores, que no van a invertir-se durant un any en la construcció d'escoles públiques, però que a més ja estaven pressupostats, per lo tant, eh, obres que s'han quedat paralitzades a meitat i eh, pues una conselleria d'educació plorant ni als ajuntaments per a que a les competències, perquè a més és il·legal. Les competències les tenen ja els ajuntaments i ara mateix els està demanant que renuncien a les competències perquè no n'hi ha diners. Clar que no n'hi ha diners, doncs és que han pressupostat 100 milions mil, milions d'euros menys del que estava previst. 55 milions d'euros menys en la formació professional. Eixa en la que ens omplin la boca des de la dreta dient que és tan important per a el sector productiu i el sector empresarial, 55 milions d'euros menys, estan els pressupostos publicats. Són xifres que tot el món pot veure. 244 grups menys en l'escola oficial d'idiomes. I ara resulta diuen que no han reduït els grups. Quasi 8.000 alumnes afectats, que l'any que ve no podran assistir als seus cursos de l'escola oficial d'idiomes. 5.000 mestres, senyores, el, el dia després de la vaga, això és el respecte que se li té a la comunitat educativa. El mateix dia que va finalitzar la vaga, eh, resulta que l'acord de plantilles que estava consensuat entre sindicats i tota la comunitat educativa, que tenia una previsió de 5.000 mestres més en l'educació pública, agarris el carreguen sense parlar en ningú, directament publiquen que decau el decret i 5.000 mestres menys tindrem el curs que ve. Si tot això no és suficient per a fer una vaga que feia 12 anys, 12 anys, senyores, que la comunitat educativa no eixia al carrer. Eh, Tenim memòria tots i totes i això ja ho hem viscut. La comunitat educativa fa 12 anys en la senyora Maria José Català ja vam eixir al carrer per les retallades i estem tornant arrere. Hem tornat 12 anys enrere. Estem altra vegada vivint la mateixa situació que vam viure fa 12 anys en la que no se'l pagava el sou als mestres, en la que no se feien les substitucions, en la que les ràtios estaven més altes que mai i en la que els xiquets i xiquetes estaven en barracons. Això en 8 anys el govern progressista del Botànic ha aconseguit revertir-ho i en un any han fet més mal que, que vamos, eh, hem tornat a rere 15 anys, en un any de govern, sense vergonya i sense cap tipus de mirament. Senyora Beltrán, per la, la senyora Sartén, eh, eh, prim... un déjà eh, En primer lloc, dir que la huelga clarament és una huelga política. La causa superfundamental és que, de fet, es va convocar un dia abans de l'inici de la campanya electoral a les eleccions europees. Punt número dos, gestió nefasta. S'atrevixen vostès a dir gestió nefasta quan han deixat un deute històric en la, en la Generalitat Valenciana? Esa és la causa per la qual ara nosaltres en un bon criteri i en una bona gestió estem reestructurant, que no retallant, les infraestructures educatives. Parla vostè de 250 milions menys com no anem a fer-ho si tenim un caos econòmic que jo no sé ni... Hem tingut que demanar una ampliació pressupostària i senda per a poder pagar tots els deutes que va deixar el mal govern del botànic. Que si sí, aprovava, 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 com vostè ha dit, les 5.000 places d'esmestres, il·legal, perquè in extremis, ho va fer, i quan ja estava la, la resolució dels votants de la, de la comunitat valenciana que ens van donar el govern ja estava ella, sabia que ja no estava en el govern, la va ratificar. Això no se pot fer. Per altra part, Escola Oficial d'Idiomes, se pot fer de caràcter telemàtic, online. Els meus fills, la majoria de les, de les assignatures les fan online. Quina, quina, repercussió Se pot fer tots els cursos que tu vulguis. Què passa? Que físicament no pots anar. Torni a dir el mateix. Reestructuració econòmica degut al caos econòmic que va deixar el govern del Botànic dels 8 anys de la vostra gestió. Per altra part, 55 milions menys per a FP. És una reestructuració. M'està parlant vostè de retalls. I vostè què ha fet en les escoletes municipals? El mateix. Aixina és que per no a la seua informació, tots els xiques de les escoletes tenen plaça allà. Ja. Doncs pues lo mateix li, no li dic en la Generalitat a dia a dia a hoy, Valenciana. A tenen plaça. Lo mateix li diré, que és una reestructuració degut al caos econòmic que ens ha caigut heretat del mal govern del botànic. Senyora Gil, la posició de Partit Socialista. Sí, sí, pues, eh, com estàvem comentant abans, en 10 mesos només de sí. govern ja han tingut una primera amaga al Partit Popular. I hem de recordar l'inici de curs, caòtic, dic, caòtic, caòtic vostès, 21.000 professors va començar el curs i no sabien on anaven. O sigui, sea, el vostè. El 4, que passa que ja es queda molt poquet d'aquest discurs de que eh, han deixat un deute. I es queda molt poquet perquè després d'un de any ja no van a continuar podent dir és el govern que estava, hem, rebut un deute. Es queda molt poquet de treure aquesta excusa. Però aquesta eh, esa excusa de no serveix per aquest moment per a el que estan fent. Perquè les retallades són retallades. I vostès estan retallant innecessàriament, perquè no s'hi si comencem per les escoles d'idioma, en més de 400, 440 grups retallats, i, i en aquest cas, en, el, en més de 8.000 i escaig alumnes que es quedaran sense classe, en un tema també tan important com és l'espanyol en aquests moments, quan estem parlant de la immigració, de com integrem a les persones, estem deixant-los sense una eina, que és una eina perquè que puguin millorar les seues vides i si puguen integrar-se, això pues és el primer que fa el Partit Popular eh, tractant els col·lidiomes. Després estan dient diners, diners, vostès, si per favor s'hi han retallat, si hi havia de 306 milions que hi havia per al projecte d'edificant i li han llevat 122 milions, i han deixat les escoles i els col·legis en aquest moment en greu perill que hi ha col·legis que estan espatis sense fer, sense les obres, sense acabar en perill per a les xiquetes, les xiquetes, en uns diners que estaven pressupostats. No és cert el que vostès estan dient. Han derivat, a més, 65 milions en aquest cas, que s'havia donat les competències als ajuntaments perquè poguessin fer les obres. I a llevar aquesta competència, com el centre integral nostre de, de formació professional, que han tingut que anar a una negociació, les han llevat mentre la possibilitat de fer-los, que se feien molt més ràpid, quan estaven i això els diguen, no diguen que estaven. I quan vostès no tenen, diuen que no hi diners, com és que no hi ha diners i han donat un 5%, o sigui, quasi 100, 175 milions més a la concertada, subvencionant-la eh, per a tot tipus de temes. O sigui, no hi ha diners i si vostè es deriven per a subvenar. El que passa és que vostè es vol encarregar el eh, que seria la pública. Li dic, la llengua, la llengua malèstia, vostè li tenen, és es que és impossible, entren a governar, després de 40 anys de lleis d'ús del València, sí. encara estem ara discutint la llengua, per favor. Senyor Millet, que sigui català, la llengua deu ser per favor que reivindiquem és que nosaltres els valencians no som capaços ni de reivindicar la llengua nostra. És que ens hem de vindre de fora per reivindicar la llengua. És que nosaltres volem matar la nostra llengua, el nostre origen, la nostra identitat. Mateix vostè, no, no li dic que no a la persona tingui el dret a triar la seva, eh, una classe en castellà, però han d'estar les, les dues llengües i el mateix dret com estan ara. I els xiquets que són bilingües, són en aquest quatre trilingües i quatre lingües, I això està demostrat, a més, en l'informe PISA. I mire, mentre mm -hmm. la inversió que s'ha fet en aquest agent botànic havia recuperat el retard que portava l'ensenyament públic gràcies als anys, més de 21 anys, del Partit Popular en el govern. I el que s'ha fet en aquesta inversió s'ha fet que en aquests moments, en l'any 2022, els informes PISA donaren que la competència dels alumnes valencians està per damunt a nivell europeu i a nivell espanyol en el tema de matemàtiques, de ciències i de llengua. Pero sí que si uno se investe en educación, sí que, eh, sí que se forma, sí que chiques tienen millones notas. En el tema de, eh, del distrito único, bueno, eso ya la repera. Ustedes venen como libertad. ¿Libertad? ¿Quién da libertad para un distrito único? que es el distrito único ahora que van a hacer? Que un señor que vive al costa de ese colechi no va a poder andarse colechi. Pero el tema no sería este, que digasen, bueno, uno yo trío el colegio y que voy, qué bien, qué bien. Pero resulta que los colegios van a tienen un punto que les dan que les han dado una lista de 22 temas para, para poder elegir. ¿Y sabe quién es una vez la, la renta? O sea, y es dinero. Si usted ya ya al 54 centros educativos han dicho que si la persona que, que va a entrar al colegio no tiene una nómina, no va a entrar. Hombre, entonces la persona que no tiene una nómina, que trabaja per jure eh, o que tenga tipo, no va a poder ir a colegi. Pero y después la otra normativa que ha, eh, no va a echar que colegi de así concertar, pero un salesiano resulta que si vols entrar a pues te van a donar un punto, porque si tú asistes a la misa que se hace allí, pues te pueden dar un punto. O sea que una persona que no es nata a esa misa va a obtener un punto que le va a permitir entrar en el colegi. Entonces, tú que vibras así, al costat d'un col·legi, te vas a quedar fora fent que la gent tinga un desplaçament, mateix No és la llibertat que la persona puga triar un centre que està al costat de sa casa en tots els mèrits igual que les altres persones. M'està, diguem-me, en el tema de que l'escola d'idioma digital. Digital, claro, segregue, vostè moltíssim, claro. Tot el món té, en aquest cas, ordenadors, estem donant el mateix, els mateixos drets a tots els xiquets i a totes les xiquetes, mare? tot el món té per poder connectar-se, llavors l'escola d'idioma en ningun moment ha tingut un retall perquè tot el món sap la necessitat i sobretot ara que estem en un món globalitzat de que els nostres xiquets i xiquetes tinguen i aprenguen llengües i aprenguin llengües d'una manera fàcil en aquest cas i econòmica perquè els preus són asseclibles perquè estan fets per això. Per tant, aquesta vaga és una vaga que d'alguna manera ha culminat tota una sèrie de temes, el retall de professorat, 5.000 professors més. 5.000 professors més, què, què, què significa? A l'escola pública, qui va a l'escola pública? A part dels xiquets que trien a l'escola pública, però van aquests xiquets que tenen aula til, ¿Entiendes? La hueco, chiques autismes, en la escuela pública, te, en este caso, porque es compensador a esos chiques. Pero si tú esos cheques no los pones profesionales que donen refuerzos, estos cheques van a un fracaso escolar. Y claro, eso sirve muy bien para decir, la escuela pública es un desastre. Claro, si tú me reduces para que esos cheques no tengan la atención que tienen que tener, al final la escuela no funciona bien. ¿Cuál es todo el contrario? L'escola pública és la que assumís i la que arreplega a tots els xiquets, a tots aquesta diversitat i, a més, a tots els xiquets, quan els donem les eines les donem la formació, les hores que necessiten. El professorat de reforç que toca, i els xiquets van com tots els xiquets del món. Cada un a la seu temps, cada un a la seva... Jo com a professora ho he viscut. Hi ha xiquets que, que avancen d'una manera i altres no. Però la qüestió és que la pública és compensadora per a què fa, per a tots puguen arribar al mateix nivell quan acaben els seus estudis. I això passa la mateix en el de llengües. És una neura que tenen el tema de València, van des de seguida anar cap al Valencià. I la gent, clar, després de 40 anys, la gent es rebota, clar que sí perquè tenen unes trobades col·legis en València, l'altre dia van tenir una fila del llibre, es compren normalitat llibres i contes. I el que vostès fan, que diu la seva llibertat, la seva llibertat és prohibir, en aquest cas, que puguin <coughs> una biblioteca en Burriana, a la Barbie, m'entens, i que, tinguin, que no puguin tenir accés al que seria a les, les 20.000 espècies d'abejas. Això és la seva llibertat, prohibir la cultura. Ara pleguem precisament el testic de la senyora Gil, eh, senyor Millet, en llibertat. Eh, vostès proclamen d'alguna manera, vostès en refereixen l'àmbit de la Generalitat, tant Vox com el Partit Popular, i sa llibertat que va eh, a imposar-se a partir del proper curs en aquest districte únic. Eh, quin és l'argument que justifica esta, esta decisió? Eh, simplemente eh, nos atenemos a lo que establece la Constitución, artículo 27. Es decir, los padres tienen derecho a elegir la educación que consideren más adecuada para sus hijos. O sea, es que es un derecho constitucionalmente establecido que hasta ahora se ha venido vulnerando de una forma fl flagrante. Además, eh, a mí me gustaría decir que es la ley CELA la que suprime la educación especial en, es, en esos recortes que tanto le gusta a la izquierda comentar, en, en, en esos recortes que ha provocado el Partido Socialista, suprime la educación especial y obliga a los alumnos en situaciones especiales a estar en esa educación pública. Por otra parte, me parece que aquí eh, se está dando por supuesto que lo importante son los profesores y sus puestos como profesores. No, aquí lo importante es la educación que reciben los alumnos y la calidad de esa educación. Entonces, eh, hay dinero. Pero estamos utilizando muy mal ese dinero. Eh, el informe PISA, eh, que ha comentado eh, la señora Lidumina, nos sitúa en los últimos lugares de Europa no. en cuestión de nivel educativo. Y, y es que el desastre de la educación pública española es algo evidentísimo es decir actualmente si tú hablas con un profesor que está en la educación pública te dice eh, prácticamente es imposible poder suspender a un alumno porque nos, eh, nos requieren una cantidad de papeleo tal que es que preferimos hacer una especie de aprobado general es decir es que es muy difícil suspender eh, están intentando eliminar los exámenes es decir que si eliminamos los exámenes de qué manera eh, evaluamos en definitiva el, el nivel de conocimiento de los alumnos y en qué medida tenemos una exigencia para que ese alumno aprenda más o aprenda en definitiva lo que tiene que saber. ¿no? Eh, se está eliminando la memorización como si fuera algo del pasado. Es, es que es necesario memorizar, evidentemente, para poder tener unos conocimientos. Se están eliminando las puntuaciones en los exámenes, con lo cual, evidentemente, no sabemos quién sabe más y quién sabe menos. Se le está privando al profesor de su autoridad, lo cual es gravísimo porque si en una clase de, tienes tres alumnos que están intentando boicotearte la clase, el profesor no puede en definitiva actuar frente a ellos, con lo cual se paraliza toda la clase. Eh, se eliminan asignaturas indispensables, por ejemplo la asignatura de filosofía, asignaturas de, de, de humanidades, que es lo que da en definitiva cultura y lo que establece un criterio para el, para, para el futuro adulto que ese alumno va a ser. Se elimina la regla del tres, eh, se elimina la numeración romana, es decir, estamos en un proceso de degradación, degradación. Evidentemente. Evidente, un proceso de degradación que en definitiva los alumnos son perfectamente conocedores de, de esa situación en la que van a la escuela pública y no aprenden nada no se les prepara para el futuro y eso genera en definitiva una situación en la que los alumnos eh, pues bueno muestran una, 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 una especie de desapego respecto de esa educación porque entienden que no es la educación que deberían de recibir si a esto añadimos que tenemos un mercado laboral totalmente precarizado, pues claro, eh, eh, no nos extraña que según las últimas encuestas, eh, bueno, pues un 60%, nada menos, de los jóvenes españoles tengan problemas de ansiedad, angustia, miedo, depresión o pánico. Es decir, eh, primero no les preparamos y luego resulta que el mercado laboral lleva 40 años destruyéndose. Eh, entiendo que en definitiva bueno pues eh, lo, los jóvenes lo que lo que esperan de los políticos es que no hablemos tanto y les demos más soluciones porque el problema es que hablamos mucho y nos preocupamos de toda una serie de intereses que a ellos en definitiva a su vida real no les van a afectar pero en realidad soluciones no estamos dando ninguna señor hasta pena señor Millot, ha hecho una amplia radiografía de lo que es el sistema educativo en, en la actualidad antes eh, que a entrar en alguna de estas cuestiones, pero sobre todo, y en esta segunda ronda, sería el que me agradaría hablar, eh, centrar la cuestión en esa libertad que en el Distrito Ahí va. Ahora, el señor Millet ampara todas las decisiones, que sí que son políticas del Gobierno, del PP y de Vox, en el artículo 26 de la Constitución. Se lo voy a leer en castellano, no sea caso que mi valenciano le parezca demasiado catalán y no lo entienda. Todos tienen derecho a la educación. y se reconoce la libertad de enseñanza no de elección de centro que no es lo mismo. ¿Sab? ¿Por qué? Porque se en esa libertad es mentir deliberadamente. Eh, no totes les famílies estan en les mateixes igualtat de condicions per a elegir centre. Eh, no totes les famílies tenen els recursos econòmics, socials o culturals per a poder elegir la millor educació per als seus fills i filles no tots els centres estan ubicats en els mateixos llocs, la distribució territorial dels centres educatius també afecta? O és que una família que viu a l'extraràdio de Gandia eh, ho té tan fàcil per anar a un centre concertat que està en el centre, com que la persona que viu en el centre, que recorda té una alta, una alta renda, perquè la gent que no té diners no viu en el centre de Gandia, perquè la vivenda és molt més cara, eh, si és que totes aquestes, tant el districte únic o la nova llei d'educació, que va fer que baix eh, l'elecció de les famílies del valencià o del castellà, el que tornem és a la doble línia. Una doble línia que l'únic que crea és segregació. I això no ho dic jo, és que això ho diu eh, totes les entitats educatives, eh, des de la Universitat de València fins a Save the Children, fins a tots els sindicats, eh, estan denunciant que totes aquestes mesures segreguen, segreguen i van en contra de l'educació pública. L'educació pública és l'única que pot garantir l'equitativitat i que pot garantir que tots i totes tinguin un accés a una educació eh, pública de qualitat. I això és un dret, això sí que és un dret, senyor Millet, que tot el món pugui accedir a l'educació és un dret. I en aquestes polítiques no estem ben per aquest dret. Estem fent que el valencià, que eh, cal tindre en compte que està en una situació de bilingüisme asimètric, eh, eh, eh l'utilització del valencià va cada vegada a menys. Des de les institucions hem de vetllar, -nos la nostra obligació, per equilibrar i per cuidar la nostra llengua. Són llengües cooficials, les dues han de eh, conviure en els centres. No pot ser que perquè una família elegisga eh, el castellà, els eh, seus fills i filles no tinguin dret a aprendre els dos idiomes. És que, a més, això és contraproduent per als propis xiquets. Els xiquets i xiquetes poden, eh, tenen mil alternatives per aprendre castellà en la tele, en el parc, en qualsevol lloc es parla castellà però n'hi ha molts xiquets que sols tenen l'oportunitat d'escoltar i de parlar valencià en l'escola. En l'escola que és l'únic lloc que garantis que el valencià arriba a tots i totes. no pot ser que vostès no vegin això és que estem creant no una escola segregadora, una societat segregadora perquè el que passa en l'escola després repercutís en, en la societat, això o sigui, serà un reflexe del que va passar després. Van a crear-se guetos, estan creant escoles get, get, eh, eh, com a guetos, perquè va ben una fuga, és que això està demostrat, la zona única, el districte únic ja l'hem patit i a la ciutat de Gandia hem passat en 20 anys de districte únic. Eh de tindre col·les públics on la gent del barri anàvem com a jo, que anava al col·le Montdubert perfectament, era el col·le del meu. A ningú se li ocurria caminar quilòmetre i mig per aportar els seus xiquets a un col·le perquè era concertat. És que la gent no sabíem ni quin col·le era públic ni quin era concertat. Ara mateix tindre escoles on no hi ha més que població immigrant. I la població immigrant és meravellosa, enriquis. però enriquis, quan hi ha diversitat. En els centres eh, educatius concertats, la diversitat no és un reflexe de la societat en la nostra ciutat. Igual que no és eh, la diversitat que tenen els centres públics, perquè hi ha una asimetria brutal. I des de les institucions hem de vellar pel bé de tots, no, no pel bé de la pública o de la concertada o dels mestres, que vamos, eh, si pot ofendre més als, als mestres i, i als professors, senyor Millet, jo li faig una ola. És que al·lucine la culpa dels mestres i dels professors que estan aguantant situacions duríssimes, treballant, eh, donant la vida. No s'oblide que ser mestre és algo vocacional i que la gent que treballa en educació, eh, ho dona tot pels seus alumnes. Siguen els que siguen els alumnes i les dificultats que tinguen. I el que hem de fer és intentar que hi hagi una educació equitativa per a tots, que tot el món se repartisca les necessitats i que entre tots i totes fem que la nostra societat del dia de demà siga molt més plural, molt més respectuosa i molt més solidària. O se sigui, la, la qüestió del districte únic, eh, precisament que està comentant el senyor Sapena. Si, eh, Genera segregación. Bueno, pero es que tenemos que tener en cuenta que la situación actual de segregación en los colegios no es culpa de la ley de la libertad educado, educativa, es el anterior gobierno, porque si no recuerdo mal, la ley de la libertad educativa entrará en vigor a partir del próximo curso. O sea que todos estos problemas que usted está haciendo en un amplio abanico de dramatismo es por culpa del gobierno del botánico, porque la ley. Aún de los 20 años no del pp sea, sí claro que De los sí. 20 y de los años, 8 del PP. años del botánico no, sí ¿verdad? en 8 años hemos hecho Venga, va, más mal que, que perucita, vosotros en 20. menos lobos y luego por otra parte la libertad educativa es democracia es poder elegir el colegio para tus hijos es poder elegir la lengua la convención de los derechos del niño reconoce el derecho a la libertad de expresión y de pensamiento a recibir una una educación orientada al desarrollo de la personalidad y a emplear la propia lengua seleccionada. Eso lo reconocen los derechos del niño. Ustedes están imponiendo a las zonas donde no se habla el valenciano, el valenciano sí o sí. ¿Por qué? ¿Por qué no puede libremente una familia decir pues el 20% de la cuota del valenciano lo admito, pero no la lengua vehicular de la educación. Hay que tener libertad. Somos demócratas. Hay que tener libertad y no imposición del valenciano sí o sí. Por otra parte, en los ocho años del Botanic, tanto ustedes que dicen de eh, proteger el valenciano, el uso de la, del valenciano ha caído en, en picado. Ha caído en picado. Y por otra parte, insisto que ¿Qué problema hay en poder elegir la lengua? Sí, como bien dice, el proyecto de Ley de la libertad educativa se reconoce y se, y se fomenta el conocimiento de ambas, de ambas lenguas cooficiales y del inglés. Esto lo pone la, el proyecto de ley de la libertad educativa. ¿Qué problema hay? Por otra parte, ustedes han dicho, los, los 5.000 maestros que se han quedado sin, sin contratar. Vale, leo textualmente noticia de la prensa. El Botánic dejó firmado este acuerdo en plantillas, de plantillas in extremis antes de las elecciones y lo cerró tras haberlas perdido. Esto es ilegal. Raquel Tamarit ya sabía que esto no iba a poder ser llevado a cabo. Lo que pasa es que les gusta la especulación, la demagogia y... El dramatismo, ¿vale? Seguimos. Eh, en cuanto a los colegios públicos y concertados, son los propios padres los que lo eligen. El gobierno. No, no todos, lo tiene... no pueden todos. Sí que pueden, sí que no, pueden. No. Sí, sí que pueden. Este... Además, no me interrumpas porque yo no te he interrumpido, ¿vale? Segunda parte. Como bien ha dicho, el artículo de la Constitución. Libertad de enseñanza, ¿no? Imposición en la enseñanza. ¿Vale? Vosotros estáis imponiendo el valenciano con colador. Y hay gente que, por lo que sea, de Orihuela, de Villar del Arzobispo, del Rincón de Ademuz, que tienen todo el derecho del mundo a poder elegir sus hijos la lengua vehicular y no imponerles el valenciano. En Coneximén del Medí, que los pobres niños castellano parlantes ni se enteran. Calidad en la enseñanza. Preocupación. ¿Por qué este retallado? Vuelvo a insistir en lo mismo. Por el despropósito presupuestario heredado del gobierno del Botanic. Nosotros gestionamos, nosotros atendemos a las necesidades y nosotros nos ceñimos a, una, a un gobierno de calidad, pero siempre y cuando el presupuesto sea acorde a los ingresos. ¿Por qué? Porque luego lo repercuten como pasa en Gandía que esto es un un despropósito y esto es un infierno fiscal con impuestos lo que se deja en, en deuda en qué lo revierten en impuestos no, se imagina sí, sí, sí. de no Distrito único no, pero sí, además también que... volvería porque días que no sí, sí. en el Cap y Madrid también que abordará quan el senyor Millet ha comentat aquest informe, informe PISA en algunes dades i dia que no en el cap. Sí, sí. Cüestions. Pues, bueno, en, el, lo que deia, en, en el tema, en el tema de, de la senyora, mira, la seva, la seva llibertat és la llibertat per a uns poquets, perquè, bueno, en el seu 29 no, anys... No, no, jo vaig a donar Quan l'escola pública... Libertades? Quan l'escola pública funciona bé? Doncs pues mire, la ràtio d'alumnat per classe, quan estaven vostès, era 25,2. 2022, que en el botànic, a 20,7. Un 18% menys. Jo no he intervenit. Jo no he Abandonament escolar, un 2015, 26,7. 2022, 12,8. Plantilla professorado, 2015, 66.000. 2022, 78.000. Charcha Libres, 2015, 16.000 estudiantes. 2022, 500.000 gratuitos los libros. Educación 03, 2015, 60 euros sin criterio de renta. Y 2022, hasta 220 euros. Alumnados con plaza gratuito total a partir de dos años. FP, 2015, 88.000 alumnos. 2022, 106.000. Alumnados en barracones. Vosotros van a fijar la escuela pública en barracones. 2015, 8.800. 2022, eh, 2.260, menos 75%. Sí, es ah, eso es la escuela pública el... que ustedes de... no. dejaron. Esa Usted es a la escuela pública que ustedes dejaron. ¿Me entienden? La dejaron porque cuando entran ustedes desmantelan la escuela pública. Porque esa libertad que usted hablan de, de, de elección no se produce para todo el mundo. Porque yo les digo que en los puntos que están poniendo en lo distrito único, que queda muy bien, elige la escuela que quieras. Y elige la escuela que quiera es que cada centro educativo va a tener un punto que va a discriminar a eso. Ya primero ya se está dejando a los chiquets que no tienen, en este caso, a los que no tienen renta, porque no hayan personas, que no arriben al máximo, pero tan no tienen renta, no van a declararse de renta. Aquestes persones, un 10 o 15%, o sigui, sea, un de, de, de cada deu xiquets, no pues se van a quedar fora perquè no fan una renta i, per tant, ja no van entrar en el criteri que demanen els col·legis de que puguen eh, presentar-hi la declaració de renta. Després, com s'ha comentat altres, van tenir un punt aquelles persones que han anat abans a aquests col·legis, s'han tingut un avi, per tant, <coughs> també el deixen fora. Per tant, aquesta llibertat de centre, al final, no només es tradueix en que no podem triar centre realment, és es que es tradueix en que un desplaçament de xiques, què li sembla si ara mil xiques demanen tots el mateix col·legi? Per pues la llibertat de centre... Què bueno. fa vostè? Què va a fer vostè? Un sorteu? Pues se les desplaçarà a altres centres com a, han hecho claro, les escoletes. Claro, me des que les, les, claro, les desplaçarà. Però vostè ha creat un caos quan Quan anteriorment vostè, en un sistema que té en aquest moment de districte de districtes, les persones on viuen van al seu districte. I aquest sistema ha sigut bo aquests anys. Per què ha sigut un sistema bo? Perquè ha racionalitzat tant els desplaçaments com el tema de que no se, eh, en tots els centres no s'hagi una acumulació d'un de, de determinat alumnat i això ha sigut molt, molt bo. Ara, en aquests moments, vostè, com és un atac una altra vegada en, el, en, la, en la història de la llibertat de centre, Y lo más que en el tema de la lengua, que está digan de que pueden triar. Si te pueden triar, le digo, el de, de uno, uno, una persona que venga de fuera, castellano parlante, bueno, porque no tiene que aprender Valencia? ¿Por qué te ganan de trimen de no, la meua lengua? No le la megua ya, ya era de Alberic, que no le vale, le Una señora, 20, es que 94 años, para toda la vida valenciana y no van a la escuela, y hablaba de la escombre, de la granera, y hablaba Valencia. M'entens? Perquè la meva iaia, mentre els seus nens no poden anar a l'escola en València. Sí perquè podeu. vostès decidixen que no. Que no, no tenen poden que anar No, no, decidixen que no. Sí. Que si, que, no, que es facin els curts grups conforme n'hi hagi una demanda. I, clar, si tenim en aquests moments una immigració molt important i no tenim no tenim una totalitat baixa, al final resulta que la nostra llengua va a pedres. I vostè va a pedres la seva llengua. Perquè vostès, que parlen de la cultura, que són valencianistes, no treballen per la seva llengua. Poden Manté? elegir el 25%. I, i, wow. i de en el tema de l'informe PISA jo eso... vull contradir-li, senyor Millet, perquè resulta que l'informe PISA lo que dicen, el que diuen en l'any 22 a la comunitat valenciana està estudiant valencians milloraren eh, i se salven de la davallada en tota Espanya. Millora el resultat de les tres grans àrees, matemàtiques, llengua i ciències enfront de la baixada educativa mundial i l'Espanya després de la pandèmia. O sigui, sea, 2018 i 2022 van treure les millors notes. Per tant, per què van treure aquestes notes? Perquè va haver aquesta inversió que va fer el botànic en l'escola pública. No és possible que vostè diga que els centres públics resulta que és un desastre eliminar-los amb memorització. No, no. Nosaltres, jo soc professora, i quan tu tenies, jo soc professora, en l'època que els professors ens enviaven a formar-nos. Vos anviaven a Inglaterra que vos formaren. Cambiaven, estava el centre de professors dos Cifiros per fer cursos de formació, nos incentivaven per a tindre cursos de formació, per que estigueren, perquè perquè l'alumnat va canviant. I quan l'alumnat canvia tu has de canviar i has de millorar i has de tindre eines per ajudar-los. I la pública mateix funciona i funciona molt bé perquè el professorat, tots els professorats estan en totes les seues carreres, en tots els seus títols vale? i entren en una oposició. I altres centres no s'entren en oposició. Vale, per tant, el professor de la pública és de lo millor que hi ha de la pública. I el que necessita el professor de la pública és tindre eines per a aquesta diversitat que té l'aula que abans no teníem. Jo quan era professora abans estava a l'institut, ens venien els alumnes, com no hi no havia centres concertats de batxillerat, ens venien de Carmelites, ens venien de tal, de Bosses Juites, de, de, de Benipesca, i aquests lluitos, lluitos que venien, hi havia una diversitat, mateix, que treballaven tots, i cada un al seu ritme, cada una va al seu ritme i el professor, el que va més, tu l'ajudes i el que va menys, va menys. Això, mentre, avui dia s'ha perdut perquè està seleccionada, T'has seleccionat que tots els alumnes se queden en tal lloc i no deixen entrar els altres alumnes, com estava dient abans molt bé Esther, que se produeixi aquesta diversitat que és rica i que enriquís. Per tant, nosaltres qui hem de treballar? Hem de treballar, jo no he, no he tingut, sempre he treballat molt bé en la concertada, perquè nosaltres quan fem les escolarització, que he sigut professora, eh, perdona, regidora d'educació, en això, en la taula d'això, mai hem tingut conflicte quan els alumnes mateix se distribuïen i s'anaven repartint en tots els centres públics i concertats, en, un, en una bona intenta. Però el que no es pot fer ara és atacar a la pública, llevar en aquest cas l'opció, llevar-me l'opció de, de la llengua, que és nostra, després de 40 anys, que tenen vostès una mania en el tema del valencià, de donar-li per a tres, perquè els xiquets que en tenen tres anys en valencià parlen, mates, valencià, parlen anglès i parlen espanyol perfectament. I ahir m'estava en un xiquet de, de sis anyets, o, no, o set, tindria, i ja parlava japonès, me deia, parlant, japonès. Ja, japonès, anglès, me va parlar i alemà, vale, i francès en set anys que estava, que ha vingut ara d'Alemanya. Per tant, quan tu dones eines, un xiquet és una esponja, no li crea cap problema mental aprendre una altra llengua, mentes? i nosaltres al final hem de tenir aquest valor mentes? de ser valencià. I sobretot hem de tenir el valor de donar a l'escola pública les eines perquè puguen treballar en tota la diversitat que tenen. I vostè el que ha de fer és negociar amb els professors. I el que està dient és que aquestes places de 100.000 professors no estaven aprovats. No és cert, havia estat treballant més d'un any en els sindicats, en tots els agents socials per a la I tenia informe favorable. No és veritat que no tingueren informe favorable. L'informe no favorable se l'han tret vostès. Igual que... No tindria no no que El senyor Valdoví en les Corts no. va demostrar que no hi havia en ningú lloc que ficara que no era legal. I este per és el tant, levante, eh? se lo, Este el que es el vuestro, el Però, estiguem, es però a vostè jo, jo, jo li dic, en, este, en estos moments, el seu model, mateix, que estan fent, és és un model que ataca l'escola pública. Perquè si no tenien diners, que uh -huh. diu que hem deixat tan gran de forat, sí. perquè vostè li dones 175 milions a l'escola concertada? Sí. Però, a més d'això, agafa i lleven l'impost de transmissió de les herències, 3,5 milions. Jo no, no dic que vostè votava en programa electoral, però vostè, si n'hi ha tant de deute, mire, aquest programa el pot complir d'ací dos anys, d'ací tres anys. No era precís ara, de sobte treure aquest impost que els ingressaven 305 milions mate, i que podien haver continuat en l'escola, en aquest cas, en els professors i en els pressupostos i no retallar en l'escola d'idiomes, no retallar en l'escola pública. I a més li dic, si tenen diners per a bous, vale pero hacer bows también pueden tener dinero para la escuela miren vueste vueste que no vueste que gestiona también no no vueste que ¿Divina? sí sí no, no vueste que no también mire eso ve vale porque un torero mantés que eh, sí sí qué malo, qué un torero sí, qué. Mantien, que que tienen diners para para los bous, no tienen dinero para los chiques para que tengan una escuela en las ratios que toca no que se aumenten en las ratios no me a de momento la cuestión así, en la publicidad, torné en de seguida ya en las principales conclusiones. Cenema sí. de tornada en la última parte del programa. Nada eh, más abordar ya las principales eh, conclusiones en cada uno de esos eh, partidos políticos. Recordemos esa cuestión de la educación que está lanzando un tan de, de polémica en, la, en el día de hoy. Señor Millet, eh, es el sector eh, Las nuevas medidas van en función de conseguir la, el derecho constitucionalmente reconocido de libertad de enseñanza. Lo dice así expresamente en el artículo de la Constitución: se reconoce la libertad de enseñanza. Eh, también se pretende evitar, evitar la imposición por una minoría del catalán, no del valenciano, del catalán, de la AVL, y entiendo que el principal problema que tenemos en el tema educativo, yo me formé en centros públicos y éramos 42 alumnos en clase, y aquello funcionaba perfectamente y había un nivel de exigencia impresionante. El principal problema que tenemos actualmente en la educación es la degradación a la que se ha sometido la educación pública por falta de objetivos y falta de exigencia. Pienso que eso es lo fundamental. Conclusión, señor La conclusió és que els pressupostos de la Generalitat Valenciana, leleo, ascienden a 29.732 milions d'euros, un 4,55% més que en 2023. No ni han diners, no, pa educació pública i sanitat pública no. Si sí que ni han cantaven, la demagojelefen de els professors, els mestres i els alumnes en la manifestació. Que sap que cantaven? Más ensenyança i menos tauromaquia. Vosdees es gasteu els diners allà on els dona la gana. Mm. No allà on és necessari. No allà on li fa la falta a la gent més vulnerable. No en els serveis públics. La demagogia, que li ho pregunten sí als veïns de venir pa, Ale, i als veïns de, no, de Que li ho pregunten, que demagogia. vostè així ha dit que no la ven a tancar, que no la ven a tancar els centres sanitaris i van a tancar-los. Ja està aprovat en el 17. Així no funciona. funciona. Este ja govern del PP sense vergonya tirant darrere en serveis sí. públics que, sí. que, beneficien a tots i totes. Señor Beltrán, vale. ahora sí que es el turno. Turno. Conclusiones. En primer lugar, la huelga ha sido una huelga política eh, por la fecha de la convocatoria, lógicamente. Segundo lugar, eh, el presupuesto se ha tenido que aumentar por debido a las deudas que han acumulado durante tantísimos años que hemos tenido incluso que pedir permiso al ministerio y, al, y, a, la, y a la delegación de Hacienda. En tercer lugar, les leo los postulados fundamentales de la proposición de ley de la libertad educativa. En primer lugar, elección de la lengua base. El reparto se realizará de manera proporcional y prevalece siempre el criterio de la mayoría. En segundo lugar, garantía del conocimiento de ambas lenguas cooficiales y del inglés. En cuarto lugar, el, en tercero, perdón, garantía del derecho a solicitar la exención de la lengua no materna. En quinto lugar, atención por todo lo que decís de pobres chiquets, de, de que no tienen eh, ni demagogia pura. Siempre hablan de chiquets pobres y ustedes qué hicieron cuando estaban gobernando. Por lo mismo, un caos e extraordinario en la, en la escuela pública. Atención especializada al alumnado con necesidades específicas de apoyo educativo. Derecho al alumno a examinarse en valenciano o castellano a su libre criterio, porque un alumno castellano parlante se tiene que examinar sí o sí en valenciano. Eso le mengua posibilidades de adquirir Buenas calificaciones porque está en total desventaja con alumnos valenciano parlantes. Seguimos. Derecho de las familias a dirigirse al centro y ser informado en la, en la lengua de su elección. Conocimientos del valenciano y mérito. Reconocimiento al profesorado que imparta la docencia en lengua extranjera. Y por último, aplicación de la ley conforme a la elección. Repito. La ley de libertad educativa es libertad, es democracia. Y si no se queren dar ustedes cuenta, tiempo al temps. Molta gràcies a Beltrán, eh, a Sonagil. Mireu, la seva llibertat és la que va a fer que a Madrid vitat més de 9000 persones majors no, no moriren quan a la Covid. Això és es la seva llibertat. És una no no, de les, i ara no, i ara i ara la seva, no, les digo si, sí, la seva, jo l'he respectat, i la seva llibertat, es que així no, i la seva no, no, és la, su, la, seva, la seva llibertat. És la comida, llibertat ara? que vostès creuen, que és conculsar, sí, conculcar és dret de altres de altres xiquetes i altres xiquetes que sí que volen estudiar en això. Bueno, pues y que, que si tú no y que y que, y que si y, lengua, y que tienen que el no derecho no. de a poder desde el primer momento tiéndela y que después en una ley de de de, de uso del Valencia de 40 años vos en encara cuando tornen al gobierno tornen una travegada en el tema de la lengua que se vos está que es molesta que tinguem la nostra llengua. Perquè vostè, mentre no parla en valencià, no pot parlar en valencià perquè perquè no, no ha sigut bilingüe. Jo mestre no... en valencià. Sí, bueno, entonces, perquè no A més, en, en titulació. Bueno, vale, en però, bueno, però no l'utilitza, no l'utilitza perquè no queda bé. Perquè no queda bé, mè, no, que la dreta utilitzi el valencià no queda no, bé. No, no, és, no és, no, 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 no és veres. Veres. Per tant, el que ho intenten ho en aquest moment, jo dic, quan després de 8 anys de, de tota una, col·le una col·lectivitat com és la de l'ensenyament, que ha estat treballant sense problemàtiques perquè ha anat millor tot seria les seues necessitats que tenien. Quan està fent una escola integradora, quan vostès parlen, el dret dels xiquets, en aquest cas, a, una, a, a integrar-se o a tindre una, una atenció... Vostès, quants xiquets n'hi ha a les TILs en els col·legis concertats? Quants n'hi ha a les UCO? UCO, per a xiquets d'autisme. No, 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 d'on van? Quan va un xiquet a un col·legi concertat, què li diuen? li diuen a xiquet, mira, vaig a ser un si col·legi ser un col·legió públic, de perquè, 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 perquè garantís, perquè la pública garantís l'ensenyament. Li toca garantir l'ensenyament a tots els xiquets i xiquetes en igual de condició. I és igual bé. de condició són els bé. que han de tenir els xiquets de rebre els diners que necessiten per a aquesta escola pública estigui al mateix nivell que una escola concertada. I no me va dir que vostè que no n'hi ha diners perquè els han donat 175 milions a la concertada. És que mentissin vostès. No. Com que no? Mentissin vostès. I bé, nosaltres donem suport a la reivindicació de la plataforma de l'ensenyament públic i ens unim en aquest cas i ens comprometem a seguir treballant en aquest cas per aconseguir, per aconseguir que aquesta societat del coneixement doni resposta a tots els xiquets i xiquetes que puguen arribar a un bulliguen en igual de condicions. I per tant, nosaltres estem en aquesta plataforma i ajudarem i reivindicarem tant el tema del districte, eh, que és que canvia el districte, i el tema de la llengua també el valencià amb aquesta última intervenció posem punt i final del programa d'avui, un programa, com han vist, apassionant i que ha generat un debat important. Agrair, com sempre, la participació del senyor veure, Miguel, senyor Agil, la senyora Sapena i la senyora Beltrán. Moltíssimes gràcies per la intervenció de tots i s'esperem a vostès la setmana que ve, una vegada més aquí, en l'anàlisi.